presa en consideració de la proposició no de llei sobre l'inici de les converses entre l'Ajuntament d'Alboraia i el Consell per a renegociar els acords firmats de cofinançament per les obres de soterrament de la línia 3 del metro al pas pel terme municipal, presentada pel grup parlamentari Compromís. Per la seva defensa té la paraula el senyor Morera. Moltes gràcies, senyor president, i en primer lloc agrair-los la deferència que han tingut en passar este punt a l'últim de l'ordre del dia i així haver evitat que se tinguera que suspendre la comissió. Bueno, s'ha suspès un mitja hora. Vale, doncs doblement, crec que en benevolència per part de tots s'arriben als objectius. Bueno, el tema és molt senzill, jo crec que l'hauran llegit vostès en el cos de la proposició no de llei, i és el que estem parlant, la falta de recursos i la insolvència per a fer front a les necessitats bàsiques que tenim plantejats els valencians. En aquest cas, l'Ajuntament d'Alboraia, totalment hipotecat per una decisió que es va fer el 2006, fruit d'un protocol entre la Generalitat Valenciana i l'Ajuntament, governat aleshores per el Partit Popular, pel qual se plantejava el cofinançament de les obres de soterrament de les vies del metro al seu pas per Alboraia. Una obra que nosaltres hem considerat que és correcta, ha suposat una millora en la qualitat de vida dels ciutadans d'aquest municipi de l'Horta Nord, però realment l'operació, tal com va estar dissenyada, ha deixat hipotecat totalment al consistori municipal i ha suposat un llast important a l'economia local i a la funcionalitat del propi Ajuntament, que està totalment quebrat. En aquest conveni, que es va firmar, per cert, amb un informe negatiu de l'interventor municipal que assenyalava concretament que l'Ajuntament no està capacitat per a suportar recursos que plantejava aquest conveni, se derivava de el que hem vist ja en altres llocs, que els aprofitaments urbanístics generarien recursos suficients per a pagar aquesta obra important. I realment no ha estat així. Aquests recursos urbanístics estem parlant de fer pagar als ciutadans de les zones urbanitzades les càrregues urbanístiques, però en tot cas això no ha estat possible i ens trobem en una situació totalment insostenible, agreujada encara més perquè els serveis econòmics de la Generalitat, del Consell, han permès que un ajuntament que té un pressupost municipal d'uns 15 milions d'euros se tinguen que fer càrrec d'una obra d'aquestes característiques. En aquests moments ens trobem que el deute existent de l'empresa pública EGUSA, que va conveniar amb l'empresa pública de la Generalitat, GTP, és de 26 milions d'euros, al voltant de 26 milions d'euros. I hem de recordar que la Generalitat, el Consell demana els interessos acumulats a raó d'uns 750.000 euros anuals. En definitiva, senyories, estem parlant d'una situació que necessita una actuació, una solució. Una solució perquè es tracta de rescatar un ajuntament i el que comporta que l'Ajuntament pugui continuar prestant els serveis públics bàsics i no condicionats per aquesta situació gravíssima de tindre que fer front, en virtut d'unes decisions que s'han pres, a uns costos que no li pertocarien. Estem parlant de 3,5 vegades el pressupost de personal de tot l'Ajuntament d'Alboraia, de 70 vegades el pressupost d'acció social de l'Ajuntament, de 20 vegades les quantitats d'interessos del deute del propi Ajuntament. En definitiva, què és el que plantegem? Nosaltres el que plantegem és que aquesta comissió parlamentària, aquestes Corts, atenent a aquesta decisió, puguen instar al Consell a encetar converses amb l'Ajuntament d'Alboraia per tal de renegociar els acords de cofinançament de les obres de soterrament de la línia 3, no 1, com erròniament vam posar en l'original, que després vam modificar. La línia 3 de metros al seu pas per aquest municipi, que garantisca, aquest acord, la recuperació econòmica de l'Ajuntament d'Alboraia. També indiquem en el punt 2 que les Corts insta al Consell que se li condoni a l'Ajuntament d'Alboraia la quantitat endeutada corresponent als interessos de demora per les obres anteriorment descrites. I 3, que atesa la gravetat de la situació econòmica de l'Ajuntament, les Corts, és a dir, nosaltres, instem al Consell a donar resposta a aquests acords en un termini d'un mes.
Esta és la proposta i en les nostres mans està donar una viabilitat a l'Ajuntament d'Alboraya. No se pot argumentar que la situació és delicada i que no n'hi ha recursos i que no poden fer front. Com he escoltat també lo de l'Agència de la Mobilitat. Diners n'hi ha. Es tracta de tindre la capacitat i la defensa dels interessos valencians per anar a demanar el deute històric que ens deu l'Estat al poble valencià, com s'ha assenyalat tantes i tantes vegades en aquestes coses. Es tracta de tindre un president que reclame els nostres diners per a fer front a aquestes qüestions, a l'Agència de la Mobilitat, a recuperar-nos com a poble. Perquè són, segons la comissió d'experts, per lo que hem sabut, més de 13.000 milions d'euros. Vol dir que no n'hi ha 26 milions d'euros per a l'Ajuntament d'Alboraya? Per què? Perquè hem de suportar aquesta gravíssima situació quan hem estat discriminats segons hem escoltat en reiterades ocasions per part de la bancada del Grup Popular, cosa que nosaltres ja veníem dient des de fa anys. Nosaltres, ni el poble d'Alboraya, és responsable de la situació en la que se troben immersos. Aquesta situació de voler financiar unes obres públiques en els aprofitaments urbanístics és un model que en el seu dia va aprovar el senyor Francisco Camps, president de la Generalitat, i el senyor alcalde d'Alboraya, que si no recorde mal va ser el senyor Álvaro, del Partit Popular. I aquesta situació gravíssima en què han portat a l'Ajuntament d'Alboraya no la tenen que pagar els ciutadans d'Alboraya, senyories. Per tant, així no podem dir no per resposta i deixar que se ho apanyen, sinó el que estem fent és intentar recomposar una decisió que en el seu dia van prendre altres. No podem consentir que aquestes obres, que són obres fonamentals per a la nostra mobilitat, per al nostre benestar, no són unes obres, no han sigut unes obres mal plantejades, sí el plantejament de lo que ha suposat la financiació de les obres en base a un model totalment esgotat, pues se quede com està. I no podem consentir, senyories, que a banda del deute històric tinguem un govern d'Espanya que invertisca barbaritats en aves insostenibles com el de Galícia i no tinga una inversió a la nostra terra com ens mereixem. Les inversions dels últims pressupostos generals de l'Estat són una autèntica discriminació. Però si és que mirem el que el govern d'Espanya realment inverteix a la nostra terra, està molt per baix del que es pertocaria. Jo demano que ens alcem i que diguem prou i que no tolerem ja més aquesta discriminació i que comencem a rescatar a les persones i a rescatar a ajuntaments que no són, que han sigut víctimes d'aquest model i d'aquesta falta de reivindicació, falta de fortalesa, falta de plantar-nos, de dir prou, d'exigir el que és just per part dels que ens han governat. I per això jo reclame que tinguem aquesta visió i que com a mínim en aquesta comissió parlamentària, que tots coneguem la situació d'Alboraya, puguem encetar aquest camí que pertoca per a superar aquesta gravíssima crisi que patim agreujada per uns mals governants, que són incapaços de reivindicar allò que és nostre i que és just. Per tant, senyories, els demano el seu vot favorable i que des d'esta comissió puga eixir aquesta onada, aquesta nova etapa, aquesta exigència que hem de fer per a superar aquesta situació, la del poble d'Alboraya i tants altres, a uns diners que són nostres. I que no ens vinga ningú dient que ara no hi ha dinero i que no pot ser, perquè diners n'hi ha per lo que volen. Però sembla que per als valencians no n'hi ha mai diners. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies a vostè, senyor Morera. Per a fijar posició, té la paraula pel part del grup parlamentari Esquerra Unida, la senyora Albiol. Sí, bueno, la veritat és que no té molt de trellat que un ajuntament del tamany d'Alboraya s'hagi tingut que fer càrrec del cofinançament d'una actuació d'aquesta envergadura. No? El soterrament d'unes vies, evidentment, té un cost altíssim per al que és el pressupost de l'Ajuntament d'Alboraya. I ara podrem posar-se a discutir si aquell conveni, aquell protocol que es va signar entre la Generalitat Valenciana i l'Ajuntament d'Alboraya es tindria que haver signat o no es tindria que haver signat. Podem discutir-lo tot el que vulguem, però ja està signat i la situació ara és la que és. No? Evidentment, nosaltres no compartim
que se lligue el finançament d'unes obres als aprofitaments urbanístics tal com estava previst en aquest protocol. I nosaltres no estem d'acord, però ara la situació és la que és. Crec que no cal o no val la pena que es posem a discutir sobre la signatura d'aquell protocol, que per a nosaltres evidentment no la compartim, però fins i tot és que sí que la compartíssim, vull dir, què més dona, no? Ara ja en aquests moments aquest protocol es va signar, però és evident que les previsions urbanístiques no van a complir-se i tenim damunt la taula un ajuntament que té un llast molt greu, que l'impedís, suposa, portar a terme totes aquelles actuacions que ha de portar a terme un ajuntament, sobretot en matèria social. Arribats a aquest punt, l'únic que podem fer és demanar una solució i demanar que se doni resposta des del Consell, des de la Generalitat, perquè també podem fer una altra cosa, i és tancar els ulls, mirar cap a un altre costat i fer com que no passa res. Però això crec que seria una irresponsabilitat per part de tots, i evidentment sobretot per part del grup majoritari del Partit Popular i per part del Consell. Tenim que afrontar la situació, podem fer totes les crítiques que vulguem a la signatura d'aquell protocol, però ara el que n'hi ha que fer és afrontar la situació i donar una resposta a l'Ajuntament d'Alboraia que no pot fer-se càrrec, evidentment, d'una actuació d'aquesta envergadura, de tots els diners que suposa. Per tant, nosaltres des d'Esquerra Unida recolzem aquesta proposició no de llei, sobretot pel punt que fa a que se continuen o a encetar les converses amb l'Ajuntament d'Alboraia, que se renegociï tots els acords que s'han signat. Sobretot aquest punt a mi em sembla bàsic i fonamental. Si hi ha un ajuntament que està en aquesta situació, alguna cosa haurà de fer el Consell. El Consell no pot mirar cap a un altre costat i deixar que el poble s'ofegue i que no isca endavant. I per això dic, des d'Esquerra Unida és una qüestió de sentit comú i de que això que se revise aquesta situació i que no se deixi al poble absolutament ofegat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Albiol. Per el grup parlamentari socialista té la paraula el senyor Signes. Gràcies, senyor president. Nosaltres, efectivament, votarem a favor de la proposició de compromís. No entenem el fet que per a soterrar la línia 3 per a Alboraia tinguera en el seu moment que firmar-se un protocol amb el propi Ajuntament d'Alboraia per a cofinanciar les despeses d'una competència que en definitiva és de ferrocarrils o de GTP, en aquell moment, del GTP. És a dir, no entenem per què se firma aquest protocol, no arribem a entendre-ho. És a dir, que l'obligació de fer subterrani la línia 3 per a Alboraia era absolutament de ferrocarrils i per tant havia d'haver-la executat GTP. Que se firmava el protocol i que el finançament d'obres públiques se va diferir a aprofitaments urbanístics del Pla General. Bueno, a una volta això s'ha fet, però que no s'hagi complit les previsions dels aprofitaments urbanístics, en definitiva tampoc crec que és culpa de l'Ajuntament d'Alboraia. És culpa de la situació econòmica i la seva repercussió en l'urbanisme que afecta a l'Ajuntament d'Alboraia i a la resta d'ajuntaments del País Valencià, de la Comunitat Valenciana. Estan molt castigats tots els ajuntaments, molt castigats per els deutes que el Consell té amb ells, però el fet que aquest Ajuntament se comprometera a algo que no tenia per què comprometre's, perquè no era competència seva, que en aquest moment dega 26 milions d'euros i 750.000 euros anuals en interessos de demora, es pareix una verdadera barbaritat. Creiem que cal intentar salvar a aquest Ajuntament i, per tant, ens pareix molt sensat els dos punts de la proposta de resolució que presenta Compromís. En primer lloc, encetar converses, és a dir, que tampoc és que Compromís planteja així que se condone el deute complet, sinó que s'enceten converses per a possibilitar
algun tipus de nou acord amb l'Ajuntament de l'Alboraia i després que se condonen els interessos de mora. Per tant, d'aquest tema tenim molt poc més que dir. Creiem que és molt sensat el que se proposa en la proposta de resolució i, per tant, anem a votar a favor. Moltes gràcies, senyor Signes. Per un calendari popular té la paraula el senyor Giner. Moltes gràcies, senyor president, senyories. En primer lloc, volguera, en nom del meu grup, agrair-li al senyor Morera i al seu grup el reconeixement explícit que fan en l'exposició de motius de la seva PNL al senyalar literalment que el soterrament de les vies del metro al seu pas per Alboraia va suposar una gran avantatge, sobretot respecte a la millora de la qualitat de vida dels ciutadans d'aquest municipi. I això és algo que cal no oblidar. Tant és així que aquesta millora va afectar, entre altres coses, a la desaparició del risc que suposava la via en el casc urbà, la desaparició de 3 passos a nivell en la corresponent millora en el tràfic rodat, la millora de l'accessibilitat gràcies a les noves estacions, l'increment de freqüències de pas gràcies al desdoblament de les vies o l'eliminació de l'impacte acústic i visual i la consiguent millora mitjaambiental i urbana per mig de la creació d'un parc de més de 6.000 metres quadrats en l'entorn de l'estació d'Alboraia-Palmaret. Dit això, volguera també assenyalar que la PNL també argueix en l'exposició de motius que les previsions de pagament per part de l'Ajuntament depenien d'uns aprofitaments urbanístics que no s'han complit com a conseqüència de la crisi econòmica. Però això no vol dir, el que no s'hagin complit fins al moment, no vol dir en modo alguno que no puguen complir-se en el futur. En segon lloc, assenyalar també que per part del grup Compromís, la PNL assenyala que és incomprensible que els servicis econòmics de la Generalitat hagin permitit que un Ajuntament es farà càrrec, i s'ha dit així també en les distintes intervencions, un Ajuntament, insistisc, es farà càrrec d'una obra d'aquestes característiques. I a aquest respecte hi ha que recordar, i crec que no hauria de fer falta recordar, que les administracions locals gogen d'autonomia per a la gestió dels seus interessos, però que sorprèn, com a mínim sorprèn, aquesta posició de semitutela per part de la Generalitat que argumenta el grup Compromís. A més, en tercer lloc, voldria assenyalar i recordar que el 10 d'abril del 2013 la Conselleria de Territori i Mig Ambient va anunciar que la Generalitat no assumiria aquest deute, encara que també va assenyalar de manera molt clara que no anava a exigir els diners ara, en aquest moment, afirmant que l'Ajuntament és el que hauria d'assumir la seva part i posar una línia pressupostària durant els anys que feren falta per a pagar la infraestructura d'acord amb el seu compromís. Añadint que la Generalitat, com tots coneixen, tampoc disposa ara dels diners que desitjaria i que en qualsevol cas la condonació suposaria un agradi comparatiu respecte a altres poblacions que sí que han pagat o estan afrontant el cost de la meitat de les obres. I per últim, assenyalar que si és cert que no es va a exigir el pago ja, com està ocorrent en aquests moments, en la pràctica la Generalitat, a més de no exigir aquest pagament, està revisant el calendari del pago de les aportacions de l'Ajuntament d'Alboraia. Jo crec que per part de la Generalitat s'està fent allò que cal fer, s'està respectant i apoyant a un municipi per a no exigir-li de manera immediata alguna cosa a lo que es va comprometre fent ús de la seva pròpia autonomia i que en conseqüència s'està fent el que cal fer. I en aquest sentit, per tant, el meu grup votarà en contra d'esta PNL. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Giner. Per la rèplica té vostè la paraula, senyor Morera. Moltes gràcies, senyor president.
Bueno, primer agrair als grups d'Esquerra Unida i Grup Socialista el suport a esta proposició de llei i lamentar que el Partit Popular, que és en gran mesura el causant de la situació que pateixen els ciutadans d'Alboraya per un conveni inassumible que l'Ajuntament de l'època, amb informes contraris per part dels interventors, va fer amb un model caducat que ara estem veient les seues conseqüències tan nefastes. Estem parlant de les persones, dels veïns i les veïnes d'Alboraya. I, per tant, que volen trobar en el seu govern, en la Generalitat Valenciana, en el Consell, una resposta. I, efectivament, sabem el que va dir la consellera i sabem que diu que no se va exigir el pagament. És que l'Ajuntament d'Alboraya no pot pagar. És que està quebrat tècnicament. I què fa l'Ajuntament d'Alboraya? Paga este deute i deixa d'atendre i de pagar nòmines i d'atendre els serveis públics municipals bàsics? I què fa el Partit Popular? Que tenim 13.000 milions d'euros en el deute històric i no va reclamar-los. S'és fort amb els dèbils, en aquest cas l'Ajuntament d'Alboraya, i no se reivindica on s'ha de reivindicar. Esta no és una resposta, esta no és una solució. Així no s'està donant una eixida que caldria en aquests moments de gravíssima situació. Una operació d'esta magnitud finançada en els futurs aprofitaments urbanístics era una locura, era una barbaritat, i se sabia, i n'hi ha informes tècnics. Què ha de fer l'Ajuntament d'Alboraya? Actuar contra els responsables polítics que van fer aquesta decisió, si no troba resposta. Deixen vostès a l'Ajuntament d'Alboraya en una situació gravíssima, i això no es pot tolerar. No es pot tolerar. No es pot tolerar. I jo el que es demano és que vostès tinguin la valentia, primer, de reconèixer que aquesta operació és una operació fracassada. No perquè suposava de soterrament de les vies, que més es tindrien que fer, sinó fracassada per el model de finançament d'unes obres públiques que ens han portat al desastre que ens han portat. Pensar que en un pròxim futur se puguen buscar aprofitaments és que és desconèixer la magnitud de la tragèdia on estem instal·lats. I la tragèdia és que no se va poder urbanitzar i no se van a poder repercutir en els compradors d'unes hipotètiques vivendes unes quotes d'urbanització. És impossible. Si té quants pisos tenim buits, a banda que les entitats bancàries, que eixes sí que han rebut ajudes públiques, tenen un parc estratosfèric de vivendes. No té solució això si no hi ha una ajuda pública decidida per a recuperar els ajuntaments d'Alboraya i, per tant, els veïns d'Alboraya. I si el Partit Popular se borra i és incapaç de reivindicar una actuació del govern central reclamant els diners que no són nostres, però ja sabem que el Partit Popular no defèn els interessos del poble valencià. El Partit Popular està defensant altres interessos, però el del poble valencià i del poble d'Alboraya no s'està defensant. Moltes gràcies, senyor Morera. Sí, senyor Giner. Moltes gràcies, senyor president. La situació que pateixen, evidentment, és una situació que és conseqüència d'uns fets que no vaig a tornar a relatar perquè reiteradament s'han exposat així, però també és cert que aquesta actuació va suposar unes millores que ni siquiera vostès han pogut negar en les seues argumentacions, si bé també és cert que les han despejat i les han substanciat en 3 o 4 renglons de la seva exposició de motius. Però, torno a reiterar-li, la desaparició del risc que suposaven les vies en el casc urbà no era important, o la desaparició dels 3 passos a nivell, o la millora de l'accessibilitat, l'increment de les freqüències no ha aportat qualitat, l'eliminació de l'impacte acústic i visual, tot això no es patia, no es vol reconèixer explícitament. La relació d'aquestes millores efectivament es van fer i jo estic convençut que el conveni es va fer en la millor de les voluntats pensant en aquestes persones a les que el senyor Morera al·ludia en la seva intervenció. Que després hem sofrit i estem sofrint una greu crisi econòmica indubtable, que l'Ajuntament d'Alboraya té dificultats per a poder pagar, per això, ja li ho he assenyalat en la meva anterior intervenció, no se'ls exigís per part de la Generalitat Valenciana el pagament en aquests moments. I la Generalitat Valenciana és conscient d'aquesta realitat i ha actuat de la manera que calia fer-ho.
I dit això, l'intentar aprofitar qualsevol fet, com fa el senyor Morera en aquesta intervenció i en altres a les que ja ens té acostumbrats, un fet com este, local, lamentable, en una situació fruit de la crisi econòmica, per a tornar al missatge que reiteradament envia, que en part puguem compartir del deute històric, però bueno, què té que veure el deute històric i què té que veure tot el que vostè planteja en aquesta qüestió en concret. Jo crec que és una argumentació fal·laç, carregat de demagògia i que en últim extrem l'únic que porta és el que li interessa al seu grup, aprofitant vinga a cuento o no vinga a cuento qualsevol tema per a llançar el seu missatge com a grup nacionalista i molt poc més. I dit això també puguem compartir moltes coses, però no té res a veure una qüestió en l'altra. Per tant, senyories, senyor president, el meu grup mantindrà el vot en contra d'esta PNL. Moltes gràcies, Giner. Concluït el debat, senyories, passem a la votació. Vots a favor de la proposició no de llei? 5. Vots en contra? 8. Perdó, 6. Per 6 vots a favor i 8 en contra, queda desestimada. Senyories, acabat l'ordre del dia, només comunicar-les que la pròxima comissió serà el dia 29 per la vesprà i serà control al govern. La pròxima comissió serà el dia 29, anem a proposar-ho ara, a la mesa de les Corts, a les 4:30 de la vesprà. No, 29. 29, que no hi És la setmana que no n'hi ha pleno, dimecres, per la vesprà. Dia 29, dimecres de maig. Senyories, s'ha la sessió.